Capítol 13. La fonda del cranc vermell. Camina que caminaràs, al final a l'entrada de fosc van arribar morts de cansament a la fonda del cranc vermell. Aturem-nos aquí una estona, va dir la guineu. Menjarem un mos i reposarem unes quantes hores. A mitjanit tornarem a marxar per ser al camp dels miracles demà a punta de dia. Un cop a dins, tots tres es van asseure a taula, però cap no tenia gana. El pobre gat, que es notava la panxa regirada, només va poder menjar 35 rogerets amb salsa de tomàquet i 4 plats de tripa a la parmesana. I com que trobava que la tripa no estava prou amanida, va demanar 3 vegades mantega i formatge ratllat. La guineu de bon grat també hauria arrossegat alguna cosa, però com que el metge li havia recomanat que fes molta dieta, es va haver de conformar amb una senzilla llebre regalada i picant amb un acompanyament lleugeríssim de gallines engreixades i de pollastres tendres del primer cant. Després de la llebre, per obrir la gana, es va fer portar un plat de menuts de perdiu, guatlla, conill, granota, llangardaix i raïm del més bo. I al darrere ja no va voler res més. Deia que el menjar li feia venir ois i que no es podia dur res a la boca. El qui va menjar menys de tots va ser en Pinotxo. Va demanar un tros de nou i un crostó de pa, i s'ho va deixar tot al plat. El pobre noi, que no podia deixar de pensar en el camp dels miracles, havia agafat una indigestió anticipada de monedes d'or. Havent sopat, la guineu li va dir a l'hostaler: «Doneu-nos 2 bones habitacions, una pel senyor Pinotxo i una altra per mi i el meu company. Abans de reprendre el camí farem un son, però recordeu que a mitjanit ens heu de despertar per continuar el viatge». «Sí, senyor», va respondre l'hostaler amb una picada d'ullet a la guineu i al gat per dir: «Ja us he clissat i estem entesos». En Pinotxo, només ficar-se al llit, es va dormir de cop i va començar a somiar. I somiant, li semblava que es trobava enmig d'un camp i que aquest camp estava ple d'arbissons carregats de penjolls i els penjolls estaven carregats de monedes d'or que es gronxaven al vent i feien cling, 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 com si diguessin: «Si algú ens vol, que ens vingui a agafar». Però quan estava en el millor moment, és a dir, quan allargava la mà per agafar a grapats totes aquelles monedes i posar-se-les a la butxaca, tot d'una el van despertar 3 cops violents a la porta de l'habitació. Era l'hostaler, que li venia a dir que ja havien tocat les 12. «Els meus companys ja estan a punt?», li va preguntar el titella. «Què dieu a punt? Ja fa 2 hores que som fora». «I com és que duien tanta pressa?» «Perquè el gat ha rebut un missatge que deia que el seu gatet gran, que pateix de penallons, estava en perill de mort». «I el sopar l'han pagat?» «Què dieu ara? Són persones massa educades per fer una ofensa semblant a la vostra senyoria». «Llàstima, aquesta ofensa m'hauria vingut de gust», va dir en Pinotxo gratant-se el cap, i encara va preguntar: «I on ha dit que m'esperarien aquests bons amics?» «Al camp dels miracles a punta de dia». En Pinotxo va pagar el seu sopar i el dels seus 2 companys amb una moneda d'or i se'n va anar. Però es podria dir que se'n va anar a les palpentes, perquè a fora de la fonda la foscor era tan fosca que no es veia res de res. Pels camps dels voltants no se sentia ni una fulla d'arbre. Només de tant en tant algun ocellot nocturn que travessava d'un marge a l'altre del camí, amb les ales embestia el nas d'en Pinotxo, que feia un salt enrere de por i cridava: «Qui hi ha?» I l'eco dels turons repetia de lluny: «Qui hi ha? Qui hi ha? Qui hi ha?» Amb tot això, mentre anava caminant, va veure sobre el tronc d'un arbre un animalet que resplendia amb una llum pàl·lida i opaca, com una xinxeta dins d'una llàntia de porcellana transparent. «Qui ets?», li va preguntar en Pinotxo. «Soc l'ombra del grill parlador», va respondre l'animalet amb una veueta molt prima que semblava que venia de l'altre món. «I què em vols?», va dir el titella. «Et vull donar un consell. Gira cua
i porta les 4 monedes que et queden al teu pobre pare, que plora i es desespera de no haver-te vist més. Demà el meu pare serà un gran senyor, perquè aquestes 4 monedes es convertiran en 2.000. No te'n fiïs, noiet meu, de la gent que et promet que et farà ric d'un dia per l'altre, normalment o són bojos o són engalipadors. Fes-me cas, gira cua. Doncs jo, en canvi, vull continuar endavant. Mira que és tard, vull continuar endavant. Fa una nit molt fosca, vull continuar endavant. El camí és perillós, vull continuar endavant. Recorda que les criatures que només volen anar a la seva, tard o d'hora se'n penedeixen. La mateixa cançó de sempre. Bona nit, Grill. Bona nit, Pinotxo, i que el cel et protegeixi de la rosada i dels bandits. I tan bon punt el grill parlador va haver dit aquestes paraules, es va apagar de cop, igual com s'apaga una espelma que es bufa, i el camí va quedar encara més fosc que abans.